Eufòria, Dani Jiménez, Masterchef... Enguany tothom té els seus campaments d'estiu. Però com serien els campaments de... Renfe? Arriba, Jolina. Tinc gana. El plat de macarrons amb tomàquet està aturat a la línia 2 de la cuina. Haurem d'interrompre el servei de menjador. Vaja, sembla que hi ha hagut una incidència. Una altra? El matí ja no he esmorzat perquè el meu entrepà ha estat desviat a la casa de Montcada Bifurcació. Puc anar fora a jugar a la tirolina? Degut a una incidència, la tirolina romandrà fora de servei. Els nens hauran de fer transbord cap a la sala d'espera. Quin rotllo! Per què? Sembla que un llamp ha destruït la tirolina. Això és un infern! Vull tornar a casa! El transport de tornada a casa ha estat cancel·lat indefinidament. El trajecte s'haurà de completar a peu. Disculpin les molèsties. Vols que et faci un justificant per dir que arribaràs tard?